Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, avui des d'algun lloc indeterminat dels països andorrans. Ja sabeu que els països andorrans són aquell territori d'Europa en el qual, diguem-ne, hi ha una parcel·la que està ací al País Valencià, un altre espai territorial que està a la comunitat autònoma una miqueta més al nord, la de Catalunya, la franja de Ponent, que forma part de l'Aragó, però també parla en català. Després hi ha una altra zona, diguem-ne, que està insular, allà a les Illes Balears i Pitiuses. Després hi ha encara una altra zona més insular encara, que està allà a l'illa de Sardenya, a la ciutat de l'Alguer en concret. Fins i tot tenim una zona que és transpirenaica, la Catalunya del Nord, les comarques al voltant de Perpinyà, i l'estat d'Andorra, a més de la zona del Carxe, a la comunitat de Múrcia. Bé, tot això és el territori que diríem els països andorrans, països valencians, països catalans, o conforme li vulgueu dir. Molt bé, doncs avui volem parlar-vos d'una publicació que es diu RACO Català i que ens parla justament en l'edició d'esta setmana, d'avui mateix, ens parla de la mítica aventura gràfica d'Indiana Jones i l'última croada en català. Diu que el projecte Ser Trencada ha traduït al català aquesta joia de la història dels videojocs. Avui que parlem de videojocs també en el nostre programa de València clara i transparent. Doncs hem pensat que avui en la píndola pel valencià hauríem de parlar d'alguna manera d'este fet, diguem-ne, dels videojocs en català. Diu, així en RACO Català, ens explica que el projecte Ser Trencada, conegut per les seues traduccions de videojocs a la llengua catalana, ha aconseguit un altre gran èxit amb la seva última traducció, Indiana Jones i l'última croada, el clàssic videojoc de LucasArts. Aquesta aventura gràfica, que es va llançar originalment el 1989, és una joia de la història dels videojocs, que ara es pot gaudir en català. El joc segueix les aventures de l'arqueòleg més famós del món, Indiana Jones, mentre busca el Sant Grial. La traducció de Projecte Ser Trencada és meticulosa i respectuosa amb l'obra original. Han aconseguit capturar l'humor i l'encant del joc, així com la seva trama complexa i els seus personatges memorables. A més, han fet un gran esforç per mantenir l'atmosfera única del joc, que combina l'acció, l'aventura i el misteri de la manera més encertada. La traducció al català d'Indiana Jones i l'última croada és una gran notícia per a la comunitat de jugadors. No només ofereix l'oportunitat de gaudir d'aquest clàssic en la nostra llengua, sinó que també demostra el compromís de Projecte Ser Trencada amb la promoció de la diversitat lingüística en el món dels videojocs. Enhorabona, diu així RACO Català, a Projecte Ser Trencada per aquesta gran realització. Estem impacients per veure quin serà el seu pròxim projecte. I doncs, ja que estem posats així en el projecte Ser Trencada, volíem comentar-vos de què va aquest projecte. Diu, com a subtítol del seu web, diu La força digital en català. La fita màxima del projecte Ser Trencada és la seva dissolució, perquè voldrà dir que haurem aconseguit tots els nostres objectius. Però per ara, encara queda molta feina per fer. Ens dones un cop de mà, ens proposen, i plantegen els seus objectius. Diu, els nostres objectius són la normalització dels videojocs en català, la preservació cultural de la llengua, la pressió per a la regularització digital i la creació d'interès per a la llengua catalana. Així podem entrar en el projecte per a conèixer-lo més detingudament i també en la comunitat. Diu, la comunitat, diu, a banda dels projectes oficials de Ser Trencada, la nostra comunitat tradueix i posa a la vostra disposició molts més jocs per a poder gaudir en català. Descobreix-los, tot unint-te a la nostra comunitat a Discord. Ja ho sabeu, aquella plataforma en la qual tots els amants dels videojocs estan relacionats. Tant a la publicació de RACO Català com al web del projecte Ser Trencada, vos podeu unir per tal de rebre informació periòdica de quines són les seues accions o formar part de la seva comunitat
Així teniu dins de la comunitat de Ser Trencada, vos podeu unir a través de la comunitat de Discord, així ho teniu, a través del canal de notícies de Telegram, o bé del compte de Twitter, o bé també del canal de YouTube. I avui, per acabar, volíem presentar-vos un compte d'Instagram que s'anomena Filòloga de Guàrdia. No vos direm res més que escoltem-la. Escoltem-la i gaudim de tot el que ens explica la Filòloga de Guàrdia a l'Instagram. Només hem de començar, aprovem en català. La gent que no som de la CAPI o que no som de Girona o de Vic i no parlem amb les neutres així ben tancades, a vegades tenim complexos lingüístics. Ens pensem que certes paraules que diem són incorrectes perquè no les sentim mai ni a la tele ni a la ràdio ni les veiem escrites enlloc. Com a tarragonina tinc la necessitat de deixar constància que els infinitius tindre i vindre són igual de correctes, igual de normatius que tenir i venir. Que unflar surt el diec igual que inflar. Que allí és sinònim de allà. Que xalar és sinònim de gaudir. Que moixó és sinònim d'ocellet. Que enguany és sinònim de aquest any. Que padrí és sinònim d'avi. Que xic és sinònim de noi. I que xiquet és sinònim de nen. Com a tarragonina tinc dret a dir, en qualsevol context...